Bon dia, què tal, com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia dilluns 23 de setembre de 2024, primer dia de la tardor, que ara m'ho recordava un dels nostres convidats, i de fet és que ja el temps ens ho indica, eh? Sembla que tenim aquest any el que se'n diu estacions meteorològiques, que feia molt temps que no en teníem. Avui és dilluns, com dèiem, anem a parlar de l'actualitat i ho farem amb la bona companyia d'en Jordi Vilarrudà. Jordi, bon dia. Bon dia. Ets tu que m'has recordat que avui entràvem a la tardor, eh? Primer dia de tardor. I dilluns, primer dia de tardor, sí, estan en totes les circumstàncies. Si ens ha costat aixecar-nos és per això. O perquè és dilluns? A mi m'ha costat gaire perquè avui començo uns dies de vacances. Oh, o sigui, ara no voldria fer enveja als espectadors, eh? Tampoc. Passa que avui el primer dia de vacances i el convidem a vindre a la tertúlia, eh? O sigui que gràcies. És una bona manera de començar-les. També és veritat. També és una bona manera. Gràcies, Jordi, per estar amb nosaltres. També li donem la benvinguda a en Ramon. Ramon, t'ha costat avui, que és el No ho havia notat. Ara ho heu dit vosaltres. I, bueno, és evident que és així, però no. Bueno, no havia notat la diferència. Sí, no. Nosaltres ens ho creiem. No, per mi ha estat un dia normal i corrent. Bueno, bones vacances, Jordi. Gràcies, Ramon. Que bé que Jordi comparteixi les vacances amb nosaltres. En Ramon Mosat, Jordi Vilarrudà, anem a parlar del que és actualitat. Ho fem amb aquest repàs a la premsa, començant per el diari La Vanguardia, que ara mateix busquem. Els socialdemòcrates resisteixen als ultres a Brandenburg. El partit del canceller Schlock es reté el seu bastió després de guanyar per un estret marge 31 a 29 els extremistes d'Alternativa per Alemanya. Els preus dels trens a París baixen en espera de l'arribada de Renfe. També ens diu que Illa reivindica una política d'esquerres i posa l'accent en la igualtat. I per altra banda, Israel i Hezbollah, que no en surt mai, s'embranquen en una escalada de represàlies. L'exèrcit hebreu bombardeja el sud del Líban mentre els coets de la milícia xiïta destrueixen la ciutat israeliana de Haifa. Tot això amb La Vanguardia. Ens anem al proper diari, que és El Punt. El busquem immediatament. Avui no hem fet els deures, anar xerrant, eh? Envellits i més fràgils, la comunitat científica alerta que la prevalença de la fragilitat a la gent gran s'haurà doblat en 12 anys. També ens parlen que enceten el procés per rebaixar el límit de l'alcohol permès a la conducció i també que un document reivindica la història de les primeres persones migrades, entre d'altres temes. El proper diari és el diari Ara, que ens parla de la crisi del lloguer. També castiga les immobiliàries. La signatura de nous contractes s'ha reduït fins al nivell més baix de l'any 2009. Les agències han vist com caia la cartera d'arrendaments i això ha obligat a fer reestructuracions. A la portada de l'Ara també es destaca que Esquerra deixa en mans del seu futur president els pressupostos del govern, que la SPD d'Olaf Scholz guanya per la mínima a l'ultradreta d'AFD, al Land de Brandenburg. Una entrevista a Richard Sennett, de sociòleg, diu: crec que ens dirigim cap a una mena de guerra civil temporal als Estats Units. I la millor notícia, si ets del Barça, la fotoportada. El Barça de Flick és una màquina de marcar gols. El proper diari que visitem serà El Periódico. Collboni es referma després d'un any a l'alcaldia de Barcelona. El PSC lidera, Esquerra i el PP mantenen les seves posicions, mentre Junts i Bé a Barcelona en Comú retrocedeixen. El 96,6% demana prohibir les navalles, que d'aquest tema també en volem parlar, en actes massius, i la Vivenda es consolida com el gran problema. Illa defensarà en convicció el finançament singular per a Catalunya. El president reivindica la solidaritat catalana davant les crítiques del PP. Els experts insten a ensenyar a llegir de forma activa fins a l'ESO. I si ens anem al proper diari, en aquest cas serà El Mundo, tenemos que rebelarnos en la calle contra el cupo singular de Catalunya. Això ho diu Alfonso Rueda, president de la Junta de Galícia. Declaracions molt semblants a les que feia el president d'Andalusia ara fa una setmana, que ell deia que no volia ni un euro menys que els catalans. L'ultradreta està tocant la victòria i deixa tocat el canceller Schlock, i de l'Espanya roba a ser a l'alto cargo del Banco d'Espanya con lealtat al rei, parlant justament d'aquest finançament.
El Consell de Ministres africà de Begoña Gómez, perquè ara van per un altre tema, per la dona del president. I la raó, la guerra amb Vox per usar els pressupostos autonòmicos per a debilitar el PP. Los dirigentes territoriales consideran que rechazarlos les puede conducir a la extensión. Lo que ocurrió en Madrid con las mayorías absolutas de Ayuso y Almeida está muy presente. Y ya despeja el camino, sin oposición y con los socios en Qatar. Si Cataluña ha vuelto para mejorar España, asegura la fiesta de la Rosa del Partido Socialista de Cataluña. Feijó ve a Sánchez acorralado per el cerco judicial a la seva família. El líder del PP creu que està acabat i critica l'acusament a jutges i mitjans. I també les recusacions obren el primer front en el Constitucional per al tema de l'amnistia i la victòria de Brandenburg per la mínima dona oxigen al canciller. Tot això és el que tenim avui a la premsa. Déu-n'hi-do, quin dilluns. No està malament. No està malament. L'actualitat... en fi, té tots els fronts avui. La veritat és que podríem definir-ho com no ens movem dels mateixos temes, però cada vegada estan més encesos. No sé si m'ho compraríeu. Sí, sí, jo crec que sí. N'hem dit uns quants aquí que seria ben bé el que dius, o sigui, des de conflicte, diguem, el problema de l'habitatge, el conflicte d'Israel a Gaza i ara al Líban. I afegiríem l'ascens a l'ultradreta i com estem ara parant l'atenció en unes eleccions d'un land alemany que d'altra manera no ho estaríem mirant. I podríem seguir unes quantes d'aquestes, el finançament de Catalunya, etcètera, etcètera. El singular, que no sabem què és singular, però alguna cosa deu singular quan tothom està en contra. Tot això, són tot de coses que sembla que hi van sent i una mica més enverinades. Fins i tot això que hem comentat aquest titular dels Estats Units, d'aquest ambient guerra civilista als Estats Units. Que també jo hi estaria totalment d'acord amb aquest titular, eh? Fa patir. Fa patir una mica tot, eh? No, no, el resum és que estem en un moment, no sé com dir-ho, si dramàtic, si estrany, si curiós, si, bueno, un moment especial de la societat. Vivim un moment especial. Vull dir, això de pensar, doncs, el merder que hi ha als Estats Units, el merder que tenim a Europa amb l'ultradreta, el merder que tenim aquí, les guerres d'Ucrània, les guerres de Gaza a Israel. Vull dir, és que estem en un moment complicat, molt complicat, i que no saps ni com, ni per què, ni com s'ha de resoldre. No, i tenim aquesta sensació de que és com si tot s'aguantés per un fil, no? Sí, sí. I dius, quin fil d'aquests es trencarà? Sí. O sigui, serà sí. Les eleccions als Estats Units, serà que el conflicte a l'Orient Mitjà escali perquè estan passant coses que sembla que poden portar a escalar més. Serà, no ho sé, que sí, sí. Al final l'ultradreta que rasca victòries doncs acabi obtenint alguna d'important a Europa. Serà el dia que exploti el malestar dels joves per l'habitatge aquí a casa nostra mateix. O sigui, tot s'aguanta per un fil i us diré, a veure quin fil es trenca primer de tots aquests. Totalment d'acord, eh? I és preocupant que sigui així. Perquè és veritat, això porta que... Bueno, i a més ho condiciona tot, ho condiciona tot, perquè llavors veus... Ara hem estrenat govern a Europa, molt bé, sí, els socialdemòcrates i els conservadors han pogut fer govern, però tenim un govern més de dretes que el que teníem, eh? La Ursula von der Leyen ha fet un govern amb més persones de dretes que no pas el que teníem. Oh, sí, bueno, hi ha posat la Teresa Rivero, que és socialista. Sí, bueno, l'única, eh? L'única, perquè és que tots els altres, bueno... o sigui, que hi ha una tendència a anar cap a la dreta. Llegia aquí en algun lloc que deia... No, l'Illa diu que vol governar per l'esquerra, o fer un govern d'esquerres. Una política d'esquerres i posa l'accent en la igualtat. El govern que ha fet l'Illa és un govern molt conservador, eh? Que fins i tot ha rescat gent de l'antiga Convergència, que els ha posat en el seu govern. Vull dir, clarament, per què? Bueno, perquè algú ha d'anar a buscar el vot, ara és cap a la dreta. Perquè la gent se'ns està tornant de dretes. Per què, hòstia? Això ho podem comparar, per exemple, aquest cas aquí a Catalunya, amb els governs que havia fet
d'acord que era un altre tipus de pacte, però els governs dels dos tripartits, i tant. I ara, doncs, el govern que hi ha ara, que configura un govern en què no aconsegueix que hi hagi consellers dels altres partits que li han donat suport, però en canvi, com deies, incorpora doncs, figures com Ramon Espadaler, que venia d'Unió, etcètera, etcètera. És a dir, en Samper, Miquel sí, Samper, que venia de la Convergència, sí, sí. Potser més de dreta, sí. Diguem, en aquest sentit. Bueno. És a dir, aquestes figures que són clarament que són clarament de dreta. Bueno, que és clarament d'intentar anar a buscar aquest vot, que veure si aconseguim un vot una mica més conservador, una mica més de dretes, perquè no se'ns escapi per aquí. I tot és por a l'extrema dreta. És por a l'extrema dreta. I per això també la Ursula von der Leyen fa un govern més de dretes per intentar, aviam, si frenem a l'extrema dreta. Però, esclar, després me fots allà un tio de la Meloni i un altre de l'Orbán d'Hongria, allà al govern, doncs, bueno, no ho sé, per un cantó, sí, ja entenc la maniobra, però, ostres, tu... Veurem, esclar, com es mig cohesiona un govern europeu en tants elements diferents, no? No, perquè... és complicat. I esclar, el que està passant a Palestina i Israel, això és horrible. És horrible. Això no ho entenc. No crec que ho pugui entendre ningú. És que no pot ser que no es freni això. No pot ser que no es freni. Llavors, és possible que, una mica el que tu insinuaves, hi ha poder interès a fotre allà un gran merder, no? I fotre una gran guerra. Perquè, és clar, ara ja no és Gaza. Gaza ja la tenen destrossada, ja saben que Gaza, no, els de Gaza, pobres desgraciats, no poden fer res. Ah, però ara ja van a Cisjordània, Cisjordània també hi van. I ara es posen al Líban, amb l'excusa de Hezbollah, ja es ficarem al Líban. Hòstia, és que han actuat a dintre de Beirut, han actuat a dintre de Teheran, han matat gent a dintre de Teheran i a dintre de Beirut. Si això no és buscar un conflicte internacional, ja em diràs què és. El Líban fa molt de temps que és un estat fallit, esclar. Que tothom actua allà. Actua sí. Allà en aquell país, però el propi país no pot actuar, perquè és un desastre, és ben bé un estat fallit, sí. I tothom és allà dintre, fent fent els seus moviments i les seves guerres a dintre del Líban, però el Líban com a tal no pot actuar, governs corruptes, endeutadíssims, un país fallit, per tant és un territori on tothom s'hi veu un cor d'actuar-hi, Hezbollah tenint un arsenal de míssils allà, Israel anant a perseguir-los a dintre del Líban, que en un altre cas algú diria, home, això és una acció que ha violat la sobirania d'un altre estat, però allà com que no hi ha estat. No n'hi ha, però si ho hagués fet un altre, si ho hagués fet un altre que no hagués fet Israel, ens el carregaríem. Legalment és una acció que en el marc de les normes i les lleis internacionals, això és contravenir les lleis. També ho deu ser tenir un arsenal de míssils allà, com tenen els guerrillers de Hezbollah, dintre d'un... Però allà, esclar, estem en aquesta mena d'estats fallits, com Líbia, el Líban, països que hi ha... Que són molt propensos al merder. Governs formals, però... Mentre tot això passa al món, que ja veuen que està una mica... Hem fet un repàs. No hem deixat Ucraïna, perquè, clar, és que no ens n'oblidem que tenim una guerra aquí. Aquí? A Ucraïna. Ucraïna també. I a Europa? Ara ja no se'n parla, Sí que se'n parla, sí, però... Però, bueno, esclar, n'hi ha tant. Escolta, de la que no se'n parla gens ni mica és la del Sudan. És veritat. La del Sudan no se'n parla gens ni mica. Ho anava a comentar. Perquè no s'interessa a mi. No, perquè, esclar, com que es maten entre ells, ja es fotran. Ja s'ho faran. Ho anava a comentar. L'actualitat és aquesta. Però... Hi ha una tragèdia horrorosa. Allò és el pitjor de tot. Però, sí, no? Tenim la d'Ucraïna, tenim la de l'Iva, ai, la de... Israel, Palestina, la de Sudan i altres, no? I altres que diuen que hi ha 60 conflictes al món, I què passarà? Alguns, els ogoreros aquells que hi ha sempre, diuen que, és que podem anar cap a la Tercera Guerra Mundial. Bé, potser sí. O potser ja hi és, en focus, en diferents focus.
Jo dic, mentre tot això passa internacionalment i parlem de guerres i parlem de tot el que està passant en aquest món, que està tan convuls, i que sembla mentida que els humans, és veritat que allò que sempre som els únics animal que s'ensopega dues vegades amb la mateixa pedra, perquè... Dues i les que calgui. I les que calgui, no dues. Ens en posen 100 i ensopeguem 100 vegades, perquè no n'aprenem. Doncs a casa nostra tenim un altre tipus de guerres. Sí, sí, però... Sí, tenim altres coses per parlar, però... Això, esclar, com que hi ha els poderosos, els que manen fort, que saben que a Nova York, a Washington i a Londres i a París no hi caurà cap bomba, estan molt tranquils. Aquest és el drama. Per mi aquest és el drama, perquè si algun dia veiessin que cau una bomba a Nova York, potser s'ho pensarien. Però com que aquests saben que allà no en caurà ni una, podem anar fent guerres a tot arreu del món i que es vagin matant. Estaria i no hi estaria d'acord, perquè, clar, a l'11M, ens va canviar el panorama mundial. I va haver un atemptat. I a partir d'aquell atemptat ens ha canviat, almenys aquesta és la meva opinió, que ens ha canviat tota la filosofia de vida. Però mentre tot això passa, i és veritat que les grans poderosos normalment no reben, això marca la història, només cal agafar un llibre d'història i llegir una mica i et diran els poderosos mai cauen. Anem a veure què passa a casa nostra. Perquè, clar, tenim un govern molt fluix a Madrid, però tenim un govern nou, que ara no n'heu parlat vosaltres, perquè vam marxar que el president no era president, que el president Illa no era president, també molt dèbil, fràgil. En minoria, vaja. Bueno, sí, tots els governs. Avui hem llegit en un lloc que en Collboni ara sembla que anirà bé i també està governant en minoria. No ho sé. Aviam, jo penso que ara a Catalunya tenim un govern lògic. El govern lògic. Que per la situació actual que teníem a Catalunya, jo penso que és el govern que hi ha d'haver lògicament possiblement l'únic possible, perquè van ser els únics que van aconseguir sumar 68 vots. Per tant, ja es veu que hi havia poques alternatives més per sumar 68 vots. Per tant, fins aquí, jo penso que tenim el govern que en aquest moment concret no és poder el que voldria jo ni el que voldria la majoria, però la majoria sí, perquè és el govern de la majoria. Però és el govern que hi ha el partit constitucionalista PSC-PSOE, que és el que va tenir més vots, és un partit constitucionalista. S'han entès amb un partit nacionalista de tot històric, un d'aquells nacionalistes de pedra picada com és Esquerra Republicana, que per mi en totes les crisis que tingui actualment, per mi és un partit molt interessant. I s'han entès, amb la col·laboració dels comuns, que són aquells que sempre hi posen la cirereta de dir les qüestions socials, i han fet un govern, i està bé, jo penso que està bé, i hauria de poder governar. Espero que governi durant 3 anys o 4, bé. I no sé si el que passa que m'agradaria, evidentment, m'agradaria que Esquerra Republicana i els comuns també s'hi comprometessin i també tinguessin algunes carteres a dintre del govern. També m'agradaria. Però, dintre de tot, penso que tenim el govern ara, que quina altra possibilitat hi havia? Jo penso que tenim el govern que hem de tenir. I per què? Ha de ser dèbil, no ho crec, que tingui de ser un govern dèbil, no ho crec. Però està en minoria. No ho crec. No està en minoria. Té 68 vots. El van votar 68. El van fer president 68 vots. Vale. No forma part del govern, els 68 vots. Per això dic, a mi ja m'agradaria que també els comuns i Esquerra entrés al govern, ja m'agradaria. Però, per què no poden governar? Ara passa el que jo deia abans. S'ha tirat una mica cap a la dreta. El socialisme s'ha tirat una mica cap a la dreta. Això també és veritat. A veure, el govern està en minoria, però si, per exemple, agafem la situació que hi ha al govern espanyol, que també està en minoria, o sigui, veus que la possibilitat que el govern de Catalunya no sigui tan fràgil, existeix. És a dir, aquest govern no és tan fràgil, el que deia en Ramon, perquè costarà fer-li perdre votacions a aquest govern i el que...
Jo crec que aspira a Salvador Illa, veient una mica el seu tarannà, és a dir, anem tirant, ell diu molt clar que vol acabar el mandat, anem tirant i això en 4 anys ho consolidarem, perquè ell veu que si consolida aquests 4 anys, serà president per 4 més, o per més temps. O sigui, ara ha de passar aquest temps. Veient com és, interpretant una mica com és la mentalitat del president de la Generalitat actual, que crec que va una mica amb aquest... I ara es van veient els moviments que fa, que semblaria, o sigui, que veus que van cap aquí, perquè per una part doncs, intenta consolidar el front a Madrid, va, per altra part rep els expresidents aquí, inclòs rehabilita la figura de Jordi Pujol, rehabilita institucionalment la figura de Jordi Pujol, i això ho fa Illa, no ho havien fet ni Torra ni Puigdemont, això, qui rehabilita la figura de Jordi Pujol és ell, que el fa entrar al Palau de la Generalitat amb tots els honors, diguem, veus tota una sèrie de moviments que fa que són de dir, bé, jo el que garanteixo és estabilitat. Molta ideologia no, però us garanteixo gestió i estabilitat. Sí, sí. Jo crec que va una mica per aquí. En canvi, comparava, això deia, comparava a Madrid, que també hi ha un govern en minoria, però molt més fràgil. I la prova és... que allà està perdent votacions. Cada 2%. Ara el PNB li fa perdre una votació, ara Podemos li fa perdre una votació, ara Junts li fa perdre una votació, i van evidenciant la fragilitat que té allà, perquè allà la cohesió és, a veure, Pedro Sánchez és fruit d'una... una mena de no en dic coalició, diguem, un grup de partits que el voten tan heterogeni que és molt complicat lligar coses, i ara es veurà amb els pressupostos, per exemple, els de l'estat espanyol, i veurem els de Catalunya. Esquerra ha dit que no diria res fins que no hi hagi la nova direcció, i s'hagi aclarit aquest embolic tremendo que hi ha dintre Esquerra. Sí. Però potser és més fàcil que acabem tenint els pressupostos a Catalunya que a Madrid. O sigui, pensava que anava a ser, és més fàcil que tinguem pressupostos que s'aclareixi Esquerra Republicana. Això també. També. Això pot ser també. No, evidentment, tot el que dius de Madrid també és veritat. Vull dir, també el Pedro Sánchez és un resistent, que encara no sé com resisteix, sí. I evidentment, doncs, té una mà de problemes. Però, en el fons, si reflexionem, jo crec que la gent, en el fons, reflexiona. Encara que ens sembli que no. Hi ha molts que no. M'ha agradat. Sí. Doncs jo penso que s'han de donar compte de que l'alternativa, vèiem avui o ahir, l'última enquesta aquesta que s'ha fet d'intenció de vot, bueno, PP i Vox tindran la majoria si hi ha eleccions. Per tant, ens convé trencar el govern de Pedro Sánchez ni a Junts, que és el que més el beligerant que hi ha, tampoc li convé, perquè què en farà d'un govern de PP i Vox? I Catalunya passa una mica el mateix. Jo crec que Catalunya, Junts, que podria ser el més beligerant, també s'ha de donar compte que si vol recuperar aquell prestigi que va tenir i aquella política que feia d'aquests 23 anys que va governar en Jordi Pujol i la Convergència, no pot fer una política del només no, només no, només no. Sembla que facin una política només de passar comptes en el procés. Només anem a passar comptes de tot el mal que ens van fer en el procés. No, hem de començar a fer una altra política i crec que la gent, els economistes, l'economia catalana també tampoc ho volen, això. Els empresaris i la gent que mana a Catalunya volen que hi hagi una certa tranquil·litat, una certa estabilitat, volen que es pugui governar d'una altra manera. I penso que si també s'equivocaria Junts si fes només una política de destruir o d'anar contra, no ho pot fer, ha de fer també una política de crear coses. Vull recuperar aquell prestigi que jo tenia, doncs aviam com ho faig. El que passa és que, o sigui, una cosa és que aconsegueixin donar-li una certa coherència a un artefacte polític que s'està formant, diguem, Junts, que encara també tenen un procés congressual aquest mes d'octubre. No, tothom està igual. I l'altre és, o sigui, Convergència no tornarà.
O sigui, Convergència va desaparèixer. Bueno, o sigui, pot haver-hi una... o sigui, pot acabar tenint una línia més definida, que ara a vegades costa veure quina línia és, però Convergència no tornarà perquè es va acabar i perquè el procés ha canviat coses i Junts d'ara és una formació política amb molta més càrrega independentista que no era la Convergència de Pujol, evidentment. I per tant, igual no serà. Pot ser més coherent, més en el sentit de dir per on aneu, que és una mica el que l'expectativa guiar, per on va Junts, però tornar a aquella convergència, bueno, anem fent i estirarem una mica i no sé què, això jo crec que tampoc tornarà. Tornarà perquè les generacions són diferents, els dirigents són diferents, ha passat tot el que ha passat els últims anys i per tant és un partit que té algunes coses d'allò, però té altres incorporacions. Mires alguns diputats i són gent que s'ha incorporat que fa uns anys segurament, o sigui, alguns, és que ni bojos haguessin firmat anar darrere de la Convergència de Jordi Pujol, eh? I fins i tot de l'Arda de Tormàs. I ara estan asseguts en un escó al Parlament. O sigui, ha canviat. Sí, però hi ha una altra qüestió, sí, no, més o menys ja t'ho compro bastant, eh? Però hi ha una qüestió. A Catalunya hem de tenir un partit català de dretes, o de centre-dreta, que és on els industrials i els economistes i la gent que dirigeix l'economia d'aquest país s'hi sent bé. I això passava amb en Jordi Pujol. Se senten la majoria dels grans d'aquest sector, on se senten bé és amb el PP, eh? Sempre s'han sentit bé. Amb el PP també, però... La gran patronal sempre s'ha sentit molt més bé amb el PP que amb Convergència, fins i tot. No, jo no hi estic pas ben d'acord, però precisament per no deixar que creixi gaire el PP a Catalunya, jo penso que necessiten també una dreta assenyada, no sé, diferent... Doncs que no sigui una dreta guerrillera. Les últimes eleccions va tenir molt bons resultats al Partit Popular amb el senyor Alejandro, eh? I tant, sí, no, si ho diu ell i té raó, però precisament per no deixar créixer massa aquesta idea, no voldria que Catalunya es convertís només en un PSC-PP, com a Espanya. A Espanya només n'hi ha dos, no? PP i PSC, o PSOE, vaja. I no voldria que Catalunya passés igual, llavors per aconseguir això, no ho sé, si no convindria, doncs, una mica que els de Junts es posessin una mica les piles en aquest sentit. Però, bueno, fotin el que vulguin. També per l'esquerra hi ha molts problemes i moltes divisions. Tenim congrés de Junts, que parlava en Jordi, però també tenim, podem dir-ne, congrés a Esquerra Republicana amb diferents fronts, eh? Hi ha tres processos congressuals. També el de la CUP, que aquesta setmana tenien una sessió... Sí, podríem dir que tot el moviment més independentista s'està reformulant. Mirem, per cert, atenció amb la CUP que... I els de Sumar i Podemos, que tampoc també s'han d'acabar d'entendre. Vull dir que sí, que Déu-n'hi-do, eh? Però aquests no els tenim al Parlament, els tenim amb un altre nom. Els comuns. Sí, clar, després al final no saps qui és. En l'àmbit independentista, la CUP aquesta setmana, o sigui, aquest cap de setmana, sense fer gaire soroll, però ha fet marxa enrere d'algunes coses que eren dogma de fe fa un temps, com ara, per exemple, la limitació de mandats dels càrrecs, perquè veuen que necessiten que s'identifiqui la formació política amb uns certs lideratges, encara que potser, d'acord, que potser no han de ser de 25 anys o de 30, però que no pot ser que cada 4 anys hi hagi una revolució. Que cremem líders a una velocitat. I això és una cosa que ha fet la CUP aquest cap de setmana, que ha fet marxa enrere. No, és un tema que el volia posar i em sembla perfecte. I que crec que ho encerten, perquè, esclar, les proves ens podem remetre. És a dir, quin és l'èxit polític més gran de la CUP a Catalunya en un cicle que també els hi ha anat molt malament, però molt malament al Parlament, a nivell municipal fa dues mandats que no estan a la capital de Catalunya, etcètera, etcètera. L'èxit més gran és a Girona. Què fan a Girona? S'han saltat la seva norma. Fa temps que en Lluc Salellas estava liderant l'oposició, mirant de cosir aliances que anessin més enllà de la CUP, perquè si no, no hauria sigut la llista més votada, fent tota una política que no era estrictament de la CUP. I què?
En Lluc Salellas és alcalde de Girona. I això és un fet que també la realitat mostra, que mantenir uns certs lideratges, una estabilitat i una voluntat d'anar més enllà del perímetre estricte els hi pot donar més resultats. Els hi pot anar més bé. No, no, estic d'acord. I em va, bueno, em va sorprendre i d'alguna manera em va agradar veure aquesta notícia d'aquest tocar de peus a terra. Jo em diria, és un tocar de peus a terra, perquè s'han donat compte que no poden anar d'aquesta manera. Quants líders han cremat, quanta gent han cremat per aquesta història, no? I que tot el moviment això tan assembleari doncs no podria anar una mica més d'una altra manera, no? Una mica més, no sé com dir-ho, més estricte, més en sèrio. D'acord amb tu, que tampoc es m'agraden veure gent que fa 25 anys que estan en política i no es mouen del seu silló. Tampoc m'agrada. Però hi ha d'haver un cert terme mig amb això. Però, ostres, entre l'una cosa i l'altra. I la CUP tenia un problema, que jo el vaig viure molt, perquè al principi vaig estar-hi una mica lligat i vaig estar en reunions amb ells i em queien molt bé per moltes coses. Però, esclar, tenien un problema que no sé si l'acabaran de definir del tot. Per un cantó, esclar, són molt nacionalistes, molt independentistes, i per l'altre cantó diuen que són anticapitalistes. I a mi això és el que em xocava quan anava a les reunions, perquè, esclar, bueno, jo soc anticapitalista, però llavors, com que soc anticapitalista, m'hauria d'entendre amb els anticapitalistes de la resta d'Espanya, de la resta d'Europa, de la resta del món. Perquè tu, Ramon, vens de la cultura de l'esquerra internacionalista. Exacte. Jo era de l'internacionalisme proletari. L'internacionalisme proletari. I esclar, i quan arribava allà i deien, nosaltres som anticapitalistes, però amb els de Comissions Obreres no els podem ni veure. Amb els del PSUC encara menys, amb els de... Escolta, aviam, amb qui us entendreu per fer la revolució? Amb qui us entendreu, no? I aquesta història sempre em havia xocat, i quan vaig estar una mica en el món, una mica de la CUP, perquè havia conegut molt en el famós, un dels creadors, el David Fernández, i pensava, bueno, sí, molt bé. El discurs de ser, no, no, anti-espanyols, aquest és fàcil, i a més, bueno, però després som anticapitalistes, i en qui us voleu aliar? I en com ho fareu, això? Com ho fareu? Sí, sí, sí. Bàsic, aquells creien que en ningú. Però veig que van... Perquè al final és aquesta, eh? Perquè si no, fem passos enrere, fem passos... O al costat, ja no me'n recordo què era. Al costat, pensava un pas al costat. Em sembla una mica el que deies abans, eh? Que possiblement l'experiència els ha fet tocar una mica de peus a terra i que ja no és allò de ser tan estrictes que amb aquest no i amb aquest tampoc. I la prova és que a Girona s'entenen en partits diferents. He posat un exemple, a més, en David Fernández, que era un bon lideratge. Que la societat va percebre com un bon lideratge, perquè va fer créixer la CUP, i que el van apartar perquè tocava. Llavors van venir eleccions anticipades, a més, no va poder completar ni un mandat de 4 anys. Per una part en diem bé, perquè ara està a la Junta Nacional d'Òmnium, van fer un gran fitxatge, que no hi podria ser si fos un polític en actiu. Si és polític en actiu, no poden estar a l'Òmnium? No, no poden estar a la Junta Nacional, evidentment, i el tenim a la Junta Nacional d'Òmnium. Si és polític en actiu, pot ser soci d'Òmnium, no, Jordi? Sí, sí, no, a la Junta Nacional no. Això està bé. I mira, tenim allà... Al final tothom té les seves idees. Part de la seva feina, perquè l'Òmnium no és una feina, però que està a la Junta Nacional d'Òmnium i fa una gran aportació. No, el David és un tio molt maco. Això ens donaria pau una altra cosa, que també se'n parla molt, a vegades amb les tertúlies, amb amics, això en parlem molt. Falten lideratges una mica potents, perquè abans parlàvem de l'expresident Jordi Pujol o d'algun altre. Falten lideratges una mica potents. Ara, no sé, per exemple, Esquerra Republicana, bueno, a mi, jo no votaré perquè no soc del partit ni n'he de fotre res del que decideixen. Però, bueno, en Junqueras ja em cau bé i ja em sembla un líder. Però veus tota una altra gent, tota una altra xarra de gent que volen ser líders i que pululen per allà i n'hi ha cap que faci patxoca. No ha emergit. Junts han d'estar encara tant amb en Puigdemont. Perquè és l'únic lideratge. Hi ha altra gent. Que potent que tenen. Sí, sí, no em falten de... I Esquerra, veus... I no parlem ja, jo d'aquests ja no en parlo, d'aquells que deia que havien set els meus, els comuns i els de Podemos i aquests, que també els meus, dius, hòstia, però...
Veus, per exemple, el discurs d'en Junqueras, doncs, dissabte, i és un discurs de... si pot estar d'acord o no, eh? O sigui, però és un discurs de lideratge. O sigui, l'altre... els que s'oposen a en Junqueras, ningú articula un discurs que ja dic, si pot estar d'acord o no. Però allà hi ha un líder... i que fa un discurs segurament contundent, algú pot passar de rosca, maguets, això, vale. però allò és un discurs de lideratge, sí. I a l'altra banda no se sap ben bé, no. O sigui, a l'altra banda vull dir els que s'oposen a Oriol Junqueras, que són tres candidatures diferents, però que no veus això, i segurament encara que ens que diguem sempre que el que és important són les idees. També és important que hi hagi qui les vehiculi, les idees. Clar. Perquè sí. A vegades pot haver-hi líders amb una buidor ideològica que en un moment donat fan un esclat, a darrere no hi ha res, o hi ha una cosa molt feble, i acaba passant el que els passa. Macron a França, o sigui, per exemple, que és un líder que no saps ben bé on ubicar-lo, pinta molt bé, surt, guanya unes eleccions i ara està absolutament desprestigiat. Però si hi ha una certa base ideològica i després hi ha algú que sàpiga comunicar aquestes idees, que només és saber-les comunicar, saber-les traslladar també, sí, sí. No? Saber-les traslladar a la societat. Jo crec que això també és important, que hi hagi un lideratge. És bàsic. És que ens els volem carregar, però al final necessitem aquests líders. És que és això el que em dic, no falten gent d'aquesta, perquè això podíem parlar d'en Junqueras i d'algun altre, però n'hi ha pocs, d'aquests n'hi ha pocs. No sé, vull dir, a l'Illa mateix em sembla una persona bastant raonable, bastant potable, bastant coherent, però el veig més un tècnic que un polític. I més aquest perfil. És un perfil més tècnic, i a més ha agafat un govern més de tècnics que de polítics. I crec que és fins i tot el perfil que ell és conscient que té i que no li fa res de mostrar aquest perfil, tampoc. I passa amb molta gent, que dius, aviam, també tenim clar que el líder és aquell capdavanter, eh? Però darrere hi ha d'haver un equip, hi ha d'haver gent que pensa, gent que treballa, vull dir, no tots es comença i s'acaba amb el líder. Però, esclar, si no hi ha aquesta persona que és el que crida l'atenció... No? Que... A Espanya, si pot estar d'acord o no, que jo no seria pas el meu cas, he d'estar d'acord, però és que Pedro Sánchez... És un líder. És un líder. És un líder. I el senyor Feijóo és un líder. O sigui, no quadra ni els del seu partit en aquests moments. I Pedro Sánchez és un supervivent, és amb pentes i rodolons, el que sigui, però és que té una capacitat de lideratge, té una capacitat de lideratge. Això és innegable, si estigui d'acord o no si estigui d'acord. No, i és que és veritat, estàs d'acord o no estigues d'acord amb les seves idees? Si una persona és líder, en aquest cas el senyor Sánchez ho és, i és un supervivent nat. Sí, això també. Sí, home, jo no sé si quantes vides té aquest senyor. Sí, no ho sé. Però en té moltes. Més que els gats. Més que els gats, perquè és veritat, eh? Sí, sí, és increïble. A més, en moments complicats, que no li han posat fàcil, agafar la maleta i començar de zero, com va fer ell, això demostra també el tipus de persona que és. Això és el que ha fet ara en Junqueras. I està fent... Sí, és una còpia. S'ha passat 3 mesos voltant, i ho anaves... Ho veies? Per què? Perquè ell mateix ho publicava també en xarxes socials, això. Amb els militants de Sant Cantí de Mediona, de picamuixons i de no sé on més. Algum carai és aquest poble. Aquesta és important, aquesta és important. Aquesta és important. Aquesta és important. Ara parlava, ja que anem parlant de líders. Em quedaran 5 minuts i vull parlar de coses, però bueno. Bueno, només volia dir que aquest cap de setmana han fet aquesta pel·lícula al Condal, que avui encara la fan, el 47, a l'autobús aquest que va pujar a Torre Baró, que va parlar de la lluita veïnal de Barcelona. I aprofitant aquest tema, vaig llegir l'altre dia una filla del Pasqual Maragall, diu, és que el filla o neta? No ho sé, em sembla que era filla. Diu, el meu pare, diu, s'anava allà amb els barris dels veïns, i amb aquest, amb Manolo aquest de l'autobús, Marcel Barrena, no, Manolo. Doncs havia anat a casa seva, havia sopat amb ell, i un dia va dir, queda't a dormir, es quedava a dormir, anava pels barris i parlava amb la gent.
era un líder, en Pasqual Maragall. Pasqual Maragall feia allò d'anar a instal·lar-se uns quants dies en un barri i dormir una casa, a casa d'algú. O sigui, i això, no, no, és que això ho vaig llegir doncs, de la seva filla, que deia, doncs, aquest senyor que va conduir l'autobús, doncs el meu pare havia anat a casa seva i havia dinat amb ell i es havia quedat a dormir a casa seva i tal. Perquè la manera de conèixer els problemes realment que té la gent, eh? Amb una visita de 5 minuts no en té. Em sembla que ens queden uns 5 minutets. Clar, aquesta setmana hi haurà canvis a l'Ajuntament de Ripoll. Ja sabem que la senyora Vega presentarà la seva renúncia. Jo també tenia apuntat que al Consell Comarcal també hi ha hagut canvis, perquè, clar, hem d'anir amb el senyor Guitart ara com a nou delegat del govern a Girona. No sé què passarà a Ripoll, o sigui, creieu que continuarà igual? Aviam, jo no sé què passarà a Ripoll, evidentment no ho sé. Només sé que dimiteix, la senyora Manoli Vega. Això sí que n'he sentit a parlar. Ara ni siquiera sé qui va al seu puesto. La senyora Montsella Llemos. Ja és segur, ja és segura que va la senyora Llemos. Si m'equivoco del 90%. Ho cria per llista. Ara, perquè és la que toca per llista. Bueno, em sembla molt bé, doncs és una noia molt maca. Doncs em semblaria molt bé. Ara, a partir d'aquí, què passarà? No ho sé. Jo espero que al final sí que es farà una moció de censura, però no crec que sigui aquest mes, ni el mes que ve. Però, clar, a vegades els canvis venen per... Els canvis han de propiciar... Jo crec que han de propiciar... Espero que propiciar, jo ho espero. Ara, si ho faran o no ho faran, tampoc ho sé, ni seré jo qui podré influir gaire. Però espero que sí, que hi hagi un canvi. Creus que això propiciarà canvis, Jordi, o que ho ens... Les coses no passen mai perquè sí, segurament això obre la porta, com a mínim, a que s'asseguin i en tornin a parlar i valorin el context, perquè, és clar, no és el mateix context si això s'hagués fet en el moment de presa de possessió, o sigui, quan es van haver fet les eleccions municipals, que si es fa ara, pel que fa doncs, a les tensions que pot crear, etcètera, etcètera. No és el mateix. Però sí que és veritat que, com a mínim, ara, es veu una possibilitat de que tots aquests partits, que és una amalgama de partits de molt diferents, es puguin assentar i valorar si ells consideren que aquesta pot ser una opció per Ripoll. Ara, no només, ara veiem també l'any i escaig de gestió que es porta, també, que és una cosa que sembla que oblidem, el que és la gestió, s'ha de valorar també què s'ha gestionat, què s'ha fet. Sí, perquè al final, si es vol fer una moció de censura, que ens diguin per què la volen fer, no? I què volem fer nosaltres que no s'ha fet fins ara, a part del que és obvi, del discurs, diguem, més social, però també d'acció de govern, què volem fer? Ara, com a mínim, veig la possibilitat que s'asseguin i en parlin. És un pas. No, això és important, jo estic d'acord amb tu. A mi sí que m'agradaria que es prenguessin la decisió de fer-ho, però sempre i quan abans tinguin clar què volen anar a fer l'Ajuntament, què aniran a fer, que no s'ha fet fins ara, el que deies tu, i si seran capaços de cosir un equip, perquè, esclar, allò que dèiem, seran 4 partits o 5 diferents, serem capaços de cosir un equip coherent que poder ens deixarem estar una mica de sigles de partits i pensarem només en Ripoll? Serem capaços de fer-ho? Bé, no ho sé. Nosaltres hem de... Jo, la meva il·lusió seria que ho fessin, però ho faran, no ho faran. Nou delegat del govern de Girona, és que ve de pressa, eh? En mans d'un camprodoní, de l'alcalde de Camprodon. És que... Ja fa una setmana, però no n'he parlat amb vosaltres, eh? Seria estrany que el PSC, que ara necessita quadres per nodrir les institucions, és a dir, els llocs de poder que ocupa després de les eleccions, no s'hagués fixat en aquest alcalde tan ben valorat, que arrasa les eleccions... Però, a més, ja no deixa sortir de l'oposició. Perquè si mires el mapa i dius, a veure, quins elements tinc en el territori, ostres, doncs resulta que dic, aquest que va incrementar el suport a les eleccions, és més, va arrasar, o sigui, i sembla que té una bona valoració, doncs vaig a buscar aquest. Ara es tracta de que no es vesteixi un sant i se'n desvesteixi un altre. També, eh? Sí. Però que segur que hi posarà tota la bona voluntat possible. Tinc un bon concepte, evidentment, com a persona i com a polític, com a alcalde, i a veure, veurem, però lògic que es fixin en ell. Has dit una cosa que m'agrada que
que digues, perquè moltes vegades parlem dels polítics i no parlem de carrera del polític i una persona, eh? Bueno, és allà de dir el bon això... concepte que tenim com a persona del senyor Guitart, eh? Que jo crec que compartim això, tots això, tres. Això eh? És bàsic, no? Això és, sí, sí. Això és bàsic. La persona és importantíssima i és clar que la respectem. I amb un trenar... Jo el conec poc, eh? Sí, jo el conec poc, però bueno, me n'alegro per ell. De buscar sempre afinitats. Buscar sempre afinitats. Sí, el conec poc. De dir, maneres, perdo això, però guanyo, guanyem tots. Em sorprèn una mica, quan miro una mica la història, com que jo ja vinc de fa molts anys, ara estic jubilat, eh? Però... Fins un minut, Ramon. Sí, dic, el Ripollès, déu-n'hi-do els polítics que han sortit del Ripollès. I els polítics que tenim en actiu. En actiu, els que tenim en actiu, ja no i els que ja han passat i que han set diputats, sí, i que han tingut càrrecs, com en Joan Puigcercós, com en la Teresa Jordà. Jordà. Llarga trajectòria vull dir, pública. És que, vull dir, gent que dius déu-n'hi-do i una comarca tan petita, on sembla que ningú es dedica a la política, ningú li importa la política, perquè parles amb la gent pel carrer i dius, ah, jo la política, res. Doncs algú li deu interessar. Hosti, sí, perquè sí. Actualment, si no recordo malament, tenim una congressista, una diputada del Congrés de les Diputades, que és la senyora Jordà, sí. Tenim dos diputats al Parlament de Catalunya, sí. En Jordi Monell sí, sí, i la sí. Sílvia Orriols, tenim un delegat del govern. Sí. Però també tenim gent, i tenim encara gent que està en actiu com a directors d'alguna secció de la Generalitat, però també de la Diputació de Girona. O sigui que 26.000 habitants és el que donen de si en el món de la política. Que en el fons em sorprèn, i ja m'agrada, no hi estic pas en contra, ja m'agrada que hi hagi ripollesos al Camp de Bonalencs o al Camp Prodonins. Ah, i ripollesos ja ho dic en el sentit de la paraula. Exacte, però em sorprèn una mica, perquè llavors sento parlar a la gent, és que els partits polítics no som ningú, cada vegada som menys. Jo sé que hi ha partits polítics que ara són els tres que hi ha a l'Ajuntament i prou, ja no hi ha ningú més. I llavors dius, coi, i que els hi costa molt llavors trobar gent per fer llistes, perquè a vegades dic, coi, la llista que feu aquesta, vols dir que aquest heu de repetir? Sí, qui vols que hi posem? No? Sí, llavors sí, en tenim de tan destacats. Bueno, en fi, una cosa... Si vols afegir alguna cosa... Que sí que tenim una assignatura pendent, recuperar un diputat del Ripollès a la Diputació de Girona. Vale. Ja saben que la compartim amb la Cerdanya des del senyor Mingo Peiró. Exactament. El Mingo Peiró va ser l'últim diputat. La Diputació va tenir-hi un peu. Hombre, i tant. Anys i panys, eh, d'això. A mi ningú ens posarà el dia que vingui, li demanaré quants anys fa que no ets diputat de la Diputació de Girona. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Ramon, plaer. Bon primer dia de la tardor. Bon primer dia de vacances del Jordi. Exacte. I bona setmana per tothom. I visca el Barça i tot el que vulgueu. Exacte. Vale. El Barça també ha tingut un bon dia. Que ja tothom molt bé. Començar bé. Ens anem, tornarem demà. Adéu-siau.